Compromís per la Ribera, Més Algemesí i Gent d'Antella han exigit la finalització del projecte de la potabilitzadora i l'ús d'aigües de superfície del riu Xúquer. En roda de premsa, la Sau de la Mancomunitat de la Ribera Alta han denunciat la deixadesa dels responsables autonòmics al llarg d'aquests 15 anys, culpant-los de la problemàtica que avui continua patint la població de la Ribera. A més de solucions a curt termini, les tres formacions exigeixen una concessió d'aigua del Xúquer per a la comarca de la Ribera, com tenen ja ciutats com València i Sagunt, tot i no ser de la conca del Xúquer. Com a ciutadans, exigim als nostres governants el compliment de la directiva Mar de l'Aigua, que estableix que l'abastiment a poblacions té la màxima prioritat. Són gent de la Ribera, són de la Ribera del Xúquer, i per tant volem abastir-nos i tenir el dret històric d'abastir-nos de l'aigua del nostre riu. No es poden trobar amb que cada cert temps una població es veja afectada. A hores d'ara, al Sira, fa uns mesos Carcaixent, continuen en Llaurí o a l'organització Aucias Mar de Carlet. Són altres casos recents. Volem saber quina és la situació de la potabilitzadora i exigim, com he dit ara, una data de posada en funcionament. Els representants polítics han exigit que la potabilitzadora estigui finalitzada en aquest mateix any. També les diferents xarxes de distribució per abastir d'aigua potable tots els pobles afectats per la problemàtica. En 15 anys no han estat capaços d'invertir 55 milions per a que nosaltres beguem aigua de qualitat. Però en més temps, per exemple, han sigut capaços de gastar 1.300 milions en la ciutat de les arts i les ciències. Dir, és que això cal dir-ho. O oh, eh, cent i pico milions, cent deu milions en aquest aeroport que segons Buc és tan barat. Mm? És a dir, és una qüestió de prioritats, no és una fatalitat. Estem veient aigua o podem veure aigua contaminada perquè algú ha decidit que nosaltres no som prioritaris, que som ciutadans de segona. A la roda de premsa també han estat presents la regidora de compromís a Carcaixent, Rosa Nicolau, qui ha explicat la situació visguda a Carcaixent per la contaminació de l'aigua, uns problemes que arrencaren ja l'any 1998. Des de gent d'Antella, Gustavo Montagudo, ha recordat que els responsables d'aquesta situació tenen noms i cognoms és solucionar d'una vegada i definitivament el problema, eh, perquè el que no pot ser és que després de 15 anys continuem estant pues, en una situació igual. Si nosaltres no som capaços de defendre, de cuidar i de poder a les generacions que vinguin garantir d'unes àugues que hem agarrat netes, abundants, i amb molta solidaritat, si no som capaços d'això, difícilment podrem guanyar el futur. El diputat de Compromís a Madrid i regidor de l'Ajuntament de Sueca, Joan Valdoví, ha exigit més informació i transparència per part de la Generalitat després de les declaracions realitzades pel vicepresident del Consell, Agua de Suar. Ciscar ha assegurat que la potabilitzadora estarà finalitzada el mes de juny. Quins pobles van a poder veure en el mes de juny d'eixixa potabilitzura? Quins tots algun eh, no, ha, no ha concretat eh, quan podran veure tots els pobles de, de, de la potabilitzadora? I sobretot hi ha un detall que tampoc eh, no es diu i jo entenc que se'ls ha de comunicar a tots els ajuntaments. A quin preu va donar-se aeixaigua? Iaigua va ser de Baez o va a ser eh, a un preu. Valdoví també defensarà a Madrid l'aigua de qualitat per als habitants de la Ribera i ho farà exigint l'elaboració del Pla de Conca. Des del Ministeri s'hauria d'haver fet ja fa molts anys el nou Pla de Conca o no, on es diguera realment si hi ha una concessió per als pobles de la Ribera o no. En aquest sentit, eh, des de la meva condició de diputat, eh, intentaré justament això, que per al als pobles de, de la nostra comarca, de la Ribera, hi hagi una, una concessió i que, en aquest nou pla de conca, evidentment, també es contemple la recuperació del nostre riu i la recuperació d'aquests aquífers. El diputat Baldoví ha reclamat una reunió urgent en la Conselleria perquè s'informi als 13 pobles afectats de quina és la situació actual del projecte de la potabilitzadora.